La nostra tasca com a Consell Assessor pren sentit ple sempre i quan els òrgans de govern, com la resta d'agents socials que figuren a la societat catalana, assumeixin un paper actiu per avançar en el desenvolupament de la sostenibilitat. Fer front al canvi climàtic vol dir ser conscients que tant les polítiques de creixement com la nostra activitat quotidiana porten associada una petjada de carboni que hem de reduir necessàriament. Hem d'assumir, sense alarmismes, però amb decisió, que cal una transició en el nostre model energètic, en el nostre model de mobilitat i, en general, en el nostre patró de consum. Precisament per la Fundació La Caixa, aquesta és una de les missions prioritàries que tenim, la de contribuir al progrés de les persones i de la societat, actuant sobre la conservació del medi ambient mitjançant accions que ajudin a mitigar aquests efectes de canvi climàtic i generar nou coneixement que permeti donar base conceptual a les noves actuacions i obrint un debat social per la sensibilització de la població. És important destacar que el fet que avui estiguem presentant un avanç del segon informe constitueix per si mateix un valor en els temes ambientals en general i en aquells relacionats amb el canvi climàtic en particular. La voluntat de continuïtat, d'actualitzar el coneixement, de reflexió crítica i de persistència en l'esforç en el temps. Tot això és fonamental per poder avançar i establir cada cop millors polítiques que contribueixin a evitar, o si més no a reduir, els impactes del canvi climàtic sobre el nostre entorn. Sabem que podrem actuar de manera efectiva a Catalunya només si disposem d'una estratègia feta aquí i per aquí. I aquest coneixement és el que ens dona precisament aquest segon informe sobre el canvi climàtic. Es tracta d'elaborar aquesta estratègia pròpia des d'una nova perspectiva molt més integradora i sostenibilista. El fet que el canvi climàtic superi l'àmbit estrictament i clàssicament mediambiental i que entri de ple en el terreny econòmic ens obliga a adoptar una nova cultura econòmica en relació al model de consum i producció i la seva intersecció amb l'entorn físic. La lluita, doncs, contra el canvi climàtic forma part de les oportunitats econòmiques del futur. De nou, amb el CATS i també amb els altres organismes del Departament de Medi Ambient, aquest informe ens retorna la reflexió corresponent que li cal al govern per dur a terme aquelles actuacions per avançar en el camí d'un país més sostenible, perquè la tasca que ara ens toca, un cop superada la fase de la constatació més estrictament científica i la consciència social que el canvi climàtic és ja un fet inqüestionable, és reduir el fossar que separa encara avui el coneixement i el reconeixement del canvi climàtic de l'acció. I aquest és l'objectiu amb el qual treballem. El compromís del govern amb una estratègia pròpia en matèria de canvi climàtic és, doncs, un compromís ferm. I ho és perquè ens cal aquesta estratègia, des de la consciència i responsabilitat que ja no podem esperar més i perquè, a més, la volem. Des de la convicció que una economia més sostenible i més respectuosa amb el nostre entorn és possible. Però també ens impliquem en aquesta estratègia com a govern perquè podem. Perquè des de Catalunya tenim capacitat d'incidència en aspectes tan importants com l'eficiència energètica, la gestió de la demanda o l'impuls de les energies renovables. Seguirem actuant, doncs, utilitzant aquest marge de maniobra pel bé de tots.